Son grandes personas grandes. Son grandes personas grandes. Que son personas grandes es clarísimo. Encara que ningú sigui capaç de concretar en quin moment hem començat a ser grans, és evident que ens sentim grans, cosa que no sempre vol dir que ens sentim vells. I que som grans persones, ho podem afirmar perquè som o volem ser sincers, ja que no ens cal dissimular o fingir perquè ens coneixen de sobres. I perquè som o volem ser generosos, ja que no ens cal seguir acumulant res perquè ja anem de baixada. Però un cop més, arribat a aquestes dates de la Setmana de la Gent Gran, volem fer palès el que nosaltres, grans persones grans, aportem a la societat i allò que demanem a la societat. Aportem molt sovint una bona dosi de paciència i de resignació per no poder comptar amb una família que ens estimi i ens acompanyi en aquesta darrera etapa. Aportem estimació, generositat, il·lusió i algunes vegades recursos econòmics per tenir cura dels fills, dels nets i els besnets, encara que no sempre els entenguem. Aportem l'experiència d'una vida que no ha estat igual que la que vivim ara, i aquesta només es pot valorar si sabem què té de positiu respecte del passat. Aportem humilitat per reconèixer les pròpies limitacions. Aportem serenitat per assumir la malaltia, la soledat i les adversitats. Aportem valentia, lluita i coratge per superar-les. Aportem, sempre que podem, un temps de voluntariat per autogestionar les nostres entitats, tot sentint-nos necessaris i vinculant-nos-hi fermament. Aportem, en definitiva, un país que, tot i no ser l'ideal, és molt millor del de la nostra infantesa. I aportem perspectiva històrica perquè hem assumit un passat, vivim un present i relativitzem el futur. Però tenim por davant el procés de l'envelliment. I no estem gaire segurs que la societat es plantegi seriosament de quina manera ha d'integrar i tractar les persones grans, perquè volem envellir dignament i de forma activa. Per això demanem que, més enllà d'evitar qualsevol mena de maltractament, se'ns respecti. Ja sabem que no ens toca decidir, però sí que volem ser escoltats i que les nostres opinions i suggeriments siguin tinguts en compte. Demanem unes pensions dignes i justes i que se'ns ajudi en temes tan sensibles com la vivenda, la salut i la cultura. Demanem que se'ns deixi viure de forma autònoma sempre que sigui possible, que no es decideixi per nosaltres si nosaltres podem decidir per nosaltres mateixos. Demanem que les persones que ens cuiden quan ho necessitem estiguin degudament preparades per fer-ho. Demanem que desapareguin tants prejudicis, estereotips i classificacions que generen diferències, discriminació i desigualtat. Demanem ser visibles i que no se'ns margini ni se'ns oblidi. I aquest missatge l'adrecem a tota la societat, a nosaltres mateixos, a les nostres famílies, als amics, als veïns, a les entitats, els polítics. Som cada vegada més, i si avui no canviem la manera com tenim en compte les persones grans, el problema s'anirà fent cada cop més gros i justament el patireu les persones que potser avui passen de nosaltres. Som-hi tots, que encara hi som a temps.